dificultats que veuran. L'exposició vol fer un repàs de l'alimentació infantil des de la lactància fins a l'adolescència. Per això ens mostra fotografies, balances infantils, biberons o bicicletes i pilotes per fer esport. Un racó important de l'exposició és el dedicat a les escoles de Cardedeu i als seus hàbits alimenticis. Hi podem trobar una piràmide dels aliments i el menú de les escoles. L'exposició, que podrem veure exposada a la segona planta del museu, estarà oberta fins al 27 de gener de l'any que ve i compta amb la col·laboració de la Fundació Concòrdia Farmacèutica, el Museu d'Història de la Farmàcia Catalana, el Centre d'Atenció Primària Can Borràs i Urdesa.